Ara diré una cosa que la sap absolutament tothom, i és que demà passat es juga la final de la Copa del Rei de Futbol entre el Barça i l'Atlètic de Bilbao. Com està l'ambient a aquestes hores prèvies? Doncs absolutament escalfat per qüestions alienes a la rivalitat dels dos equips i a les aficions. Un cop passada la polèmica, que ja és història, se'n recorden, sobre si el partit es podia jugar o no a l'estadi del Santiago Bernabéu, doncs en les últimes hores, com s'ha anat comentant també en temps de tertúlia i ara mateix a través de l'article d'ocasió de l'Empar Moliner, la presidenta de la Comunitat de Madrid, Esperanza Aguirre, afegia una mica més de llenya al foc, si és que totes dues aficions no estaven prou ambientades. Escoltem el que deia Esperanza Aguirre. En un país serio, cuando se está cometiendo, en el fondo, un delito, está en el Código Penal, a la bandera, al himno o al jefe del Estado no se le debe pitar, creo que el partido no se debe celebrar. Esto es la Copa de España. Pone Campeonato de España, Copa de Su Majestad el Rey. Si hay equipos que no lo quieren jugar, el Campeonato de España, pues que no lo jueguen. I després d'escoltar Esperanza Aguirre, hi ha hagut una allau de declaracions, moltes crítiques fins i tot dins del seu mateix propi partit. El deporte es algo para disfrutar y no para hacer de él objeto de otro tipo de reivindicaciones. Y a los españoles, además, somos un país en que el deporte nos llega mucho y vamos a evitar y que la gente evite mezclar unas cosas con las otras. Serà perquè no té feina la senyora Aguirre, no? O potser perquè deu formar part de la seva manera d'actuar, que les coses que no els agrada les dissimulen, les tapen, les silencien. Ho hem vist amb els números i això és bastant més greu. Creo que hacemos flaco favor si a unos deportistas que dan lo mejor de sí mismos les manchamos o les teñimos de otras connotaciones que nada tienen que ver con sus funciones. Per tot plegat, avui preguntem si xiular al cap d'estat l'himne o la bandera espanyola és motiu per suspendre la final de la Copa del Rei. Ens acompanya Santiago Espot, que és president de Catalunya Acció. Bon dia i benvingut. Molt bon dia. I també Juan Carlos Segura, que és president de l'Associació Catalana d'Amics de la Selecció Espanyola. I començo per vostè, senyor Segura. Seria motiu per suspendre la final de la Copa del Rei, com proposa Esperanza Aguirre? Home, jo faria una cosa diferent. Ella ha comentat que ha parlat de la possibilitat de tancar el camp, no? No deixar que juguessin el partit i fer un altre dia. No, jo deixaria que es fes el partit i jo, quan acabés el partit, tancaria el camp. Llavors, funcionaris de la Comunitat de Madrid o la policia d'allà podria, persona per persona que surti al camp, preguntar a vostè, ha xulat? Sí o no? Els que no han xulat, per exemple, donar-se un record de la Comunitat de Madrid, podria ser una Cibeles petita, de plàstic, i els que reconeguin que han xulat, que es quedin al camp i després, quan acabi el partit, fer un curset de reciclatge, ensenyar a la gent normes d'urbanitat, de bona educació, explicar a la gent que les persones parlen, els animals criden, i jo crec que farien un favor amb aquesta gent, sí. És molt irònic, el senyor Segura. No sé si els números de la Comunitat de Madrid estan per anar fent regals a tots els aficionats perquè s'omplirà l'estadi, tal com està d'ambientada aquesta Copa del Rei, però en qualsevol cas també m'agradaria escoltar d'entrada l'opinió del senyor Espot. Bé, la senyora Esperanza Aguirre, i ara jo sentia el portaveu del govern, el senyor Homs, que deia, no deu tenir feina, no? En català diem qui no té feina el gat pentina. Ara es podria aplicar que, segons quins dirigents polítics espanyols, qui no té feina es posa la gorra de legionària. I la senyora Esperanza Aguirre s'ha posat la gorra de legionària, o millor, s'ha posat, com jo ja vaig dir ahir en roda de premsa, la gorra d'estar en línia de la tradició més hispànica dels dictadors espanyols, com per exemple el cas de Primo de Rivera, que l'any 25 va tancar l'estadi de les Corts, precisament perquè els espanyols van xiular la marxa reial. Els catalans continuem fent ús d'una protesta cívica, com fan ús les societats avançades i civilitzades, que és la xiulada. Els nord-americans xiulen quan una situació no els sembla correcta. Els anglesos, els francesos, els italians, etc. Nosaltres continuem fent això. El que passa és que els espanyols, en aquest cas, demostrant, a més, que tenen una mentalitat política ancorada fa 100 anys, continuen tancant camps de futbol per tal que es xiula. Però, entre altres coses, és curiós, i permeti'm, senyora Molero, i és que no coneixen ni les seves pròpies lleis, els espanyols. No entenen, la senyora Esperanza Aguirre no té ni idea que l'himne espanyol no està regulat per la Constitució espanyola i que es va haver de regular amb un real decret que diu 1560/1997 del 10 d'octubre del 97. Que regula l'himne espanyol, repeteixo, perquè no estava regulat a la Constitució espanyola. L'article 4 diu
L'actitud de respecte, tradueixo literalment de l'espanyol, l'actitud de respeto al himno nacional a los asistentes a los actos en los que sea interpretado se expresará en caso del personal uniformado de las Fuerzas Armadas y de las Fuerzas de Seguridad efectuado el saludo reglamentario. Ja està. No hi ha res més aquí. Sí. Aviam, en part té raó el senyor Espot amb l'aspecte que... No, té raó, no, el Real Decret. Només en part. De fet, fa escassos dies, la final de la Copa Itàlia han silbat l'himne d'Itàlia. Precisament l'afició del Nàpols, o del Nàpols. A la Copa d'Anglaterra han silbat el Godspeed the Queen fa escasses setmanes, no? I va ser precisament l'afició del Liverpool. Vull dir que... que tampoc és greu. De fet, hauríem de valorar que, aviam, que la gent que xiularia més, podríem parlar d'un 5% de la gent que hi ha al camp. Però també jo una cosa que no tinc gaire clara. Aviam, què estan xiulant? A l'himne nacional i perquè està el príncep? O, segons la meva opinió i la de molta altra gent, estan xiulant el senyor Artur Mas i el senyor Patxi López per les retallades? Perquè ells també seran allà. I no oblidem que la gent està molt empipada amb això de les retallades, i, en aquest cas, el príncep i la Casa Real també són víctimes de les retallades. Amb ells també s'han retallat el pressupost. Vull dir que això és el que hauríem d'analitzar. I, home, no sé, jo des de la meva associació estem... Vull dir, mira, si la gent vol xiular l'himne d'Espanya, nosaltres el que farem quan la selecció regional de Catalunya faci aquest partit de costellada que fan sempre pel voltant de Nadal a l'estadi de Montjuïc, doncs, bueno, nosaltres portarem gent de la nostra associació perquè xiuli l'himne regional de Catalunya, que per cert hi ha un llibre molt curiós que un tal Jaume Ayats ha descobert que amb el seu llibre que es publica de canció eròtica a himne de Catalunya, es veu que el senyor Ayats ha descobert que era una canció eròtica i eren segadors que estaven segant, eren 3 o 4 segadors, i anaven a casa d'una mestressa i es volien quedar a la mestressa, perquè es veu que estava molt potenta. No parlem de l'explicació gastronòmica dels segadors. La versió original era, en vez de bon cop de fals, era bon cops i de botifarra, bon cop d'ous. I vull dir que, bueno, no, vull dir, si vosaltres teniu aquest himne, jo em sento legitimat també per si... Senyor Segura, això és molt còmic. Bueno, és un llibre, el senyor Editorial Avens. Està molt bé, i a més a més, aquesta explicació gastronòmica dels segadors, doncs és una anècdota. No, sexual, gastronòmica no, sexual. Gastronòmica sexual que vostè ha d'explicar aquí, doncs perquè alguna cosa... Bueno, és un fet. Perquè alguna cosa d'explicar. És l'origen. Però bé, de totes maneres, doncs, si parlem del fet del dia 25, que és l'important realment, a veure, quan es va produir l'any 2009 la xiulada, aquella xiulada va motivar una querella, que ara s'ha tornat a reproduir. Jo no sé si vostè ho tenia notat aquí, però val la pena apuntar-ho i en tot cas en parlem després. Aquesta querella, l'any 2009, després va fer que jo manifestés unes opinions que van causar molt de rebombori a Espanya i que van ser justament que vaig dir, home, si hi ha hagut aquesta reacció per una xiulada, amb un parell de xiulades més em sembla que això d'Espanya es pot finiquitar. Crec que vaig estar molt ponderat en aquella ocasió, perquè veient aquesta probable segona xiulada, que encara no s'ha produït, veient les conseqüències que està tenint, hem de convenir que l'estat espanyol veritablement és una entitat molt feble que perilla fins i tot les essències dels seus fonaments només perquè uns aficionats hagin de xiular. Recordem, però, de totes maneres, perquè aquestes opinions per part dels dirigents polítics del PP, de dirigents polítics de la Comunitat de Madrid, com Esperanza Aguirre, són expressions perverses, són expressions que l'únic que pretenen és atiar un enfrontament, atiar, a més, un anticatalanisme, una fòbia i un odi contra Catalunya i tot el que representa Catalunya. Sumen independentistes, aquestes declaracions? Naturalment que sumen independentistes. Això és indiscutible. Però hem de tenir present una cosa. Els espanyols han xiulat himnes, com, per exemple, l'himne turc, que es va xiular al passat campionat del món. Fins a l'extrem que l'estadi Santiago Bernabéu es va arribar a xiular el God Save the Queen i es van produir insults racistes que va produir fins i tot la protesta del govern britànic davant del govern espanyol. Per tant, el xiular himnes és una cosa que els espanyols ja, diguem-ne, comporten, és una mica un esport preferit per part d'ells. Nosaltres, els catalans, en aquest aspecte, almenys des de Catalunya Acció, i que quedi clar d'una vegada per totes, perquè ja n'hi ha prou de les notícies fer-les tendencioses i desviar-les de la seva autèntica veritat. Catalunya Acció el que proposa és xiular per la independència de Catalunya. Per la independència de Catalunya, repeteixo. Fa 3 anys sí es va xiular contra l'himne espanyol i es va xiular contra la figura del monarca.
En aquesta ocasió, aquesta xiulada està vehiculada per a favor de la independència de Catalunya. No només a l'estadi Vicente Calderón. Proposem que a cada racó de Catalunya, ja sigui el bar, ja sigui doncs, amb els amics veient la televisió, es faci aquesta xiulada. I els espanyols ens haurien d'estar agraïts. Perquè, perdoni, senyor Segura, perquè, entre altres coses, els hi estalviem, els hi volem estalviar el mal tràngol que suposa que la seva pròpia capital, ciutadans d'aquell estat, d'aquell himne, xiulin aquell himne, o el motiu de la xiulada sigui, diguem-ne, contra l'himne. No, aquesta xiulada, des de Catalunya Acció, és a fora de la independència de Catalunya, perquè, escolti, ara amb aquestes alçades, l'himne espanyol i el monarca espanyol ens importa tant com l'himne de Botswana o el monarca d'una monarquia de qualsevol aquí, país, diguem-ne, desenvolupat. Que és aquí, senyor Espot, on la senyora Esperanza Aguirre li diria, com que xiulen per alguna cosa que no els hi agrada, segons les seves mateixes pròpies paraules, aleshores ella diu, per què juguen? A favor de la independència, no? Bueno, a veure, la pas que hi ha una cosa entre altres coses, entre altres coses, juguem, si partim, entre altres coses, juguem, si partim perquè de moment concepte... fem el que volem. No ens marca la senyora Esperanza Aguirre el que hem de fer. Si partim del concepte que la gent que xiula és aproximadament un 5%, el pas que un 5%, allà hi haurà unes 70.000 persones, un 5% de 70.000 persones, són moltes persones, no es pot negar, però és un 5%, el pas que el que no té la culpa és aquest 95% si no que està en silenci, no? Si no té una bola de vidre, senyor Segura. Va passar 4 anys. No ha passat encara. Es va veure imatges a la televisió que es va veure concret. Concretament, aficionats de l'Atleti de Bilbao, que estaven amb la mà al cor, amb l'Ira Nacional, posició de firmes, molt respectuosa. Vull dir, però aviam, el fet que xiulin himnes, vull dir, aquí a Catalunya és que també estem acostumats, quan es fa l'ofrena floral al monument de Rafael de Casanovas, de l'11 de setembre, allà a la Ronda Sant Pere, doncs allà xiulen. Quan van els d'esquerra, xiulen els d'esquerra perquè són botiflers. Quan van els de Convergència, xiulen els de Convergència perquè són venuts al govern de Madrid. Quan va el PSC, xiulen al PSC perquè són espanyolistes. Quan van... Vull dir que reben tots, inclús no sé si el seu partit també rep allà. Vull dir que, bueno, no sé, jo crec que els anglesos han inventat una paraula que es diu booing, que és un verb, tot l'anglès acaba en ing. És un verb que vol dir xiular un himne nacional. I això és una cosa que està posant de moda a tot el món. Passa que hi ha un detall aquí. I Espanya no és excepció. Hi ha un detall que aleshores aquí, a mi aquests dies, per exemple, a emissores espanyoles m'han preguntat, escolti'm, però si xiulessin doncs, els segadors, doncs això formaria part d'aquella llibertat d'expressió que vostè reclama. Mm. Òbviament, forma part la xiulada d'un himne doncs, de la llibertat d'expressió. El que passa que, a diferència dels espanyols, els catalans aquests problemes no els tenim. És a dir, els espanyols ara tenen un problema, perquè és el seu himne que ells pensen que es xiularan contra d'ells. És que aquí xiula, a Catalunya, perdoni, a Catalunya, entre altres coses, aquestes coses no ens passen. Vostès recordaran que al camp del Futbol Club Barcelona, quan juga la selecció catalana són els segadors, no hi ha cap problema. Quan hi ha un acte institucional, no hi ha cap problema. Quan hi ha qualsevol manifestació esportiva, cultural, lúdica, i sona l'himne nacional de Catalunya, no hi ha cap problema. Fins a l'extrem. Que això denota una fortalesa per part del nostre país, que una diputada d'un partit polític tan poc sospitós d'independentisme com és Ciutadans, la senyora Rivera, fa ben pocs dies va ser convidada al Congrés d'Unió Democràtica de Catalunya. Quan va acabar el Congrés d'Unió Democràtica de Catalunya, es van aixecar tots els militants, van entonar els segadors, i aquesta diputada de Ciutadans va entonar també els segadors d'una manera educada i respectuosa. Fins a l'extrem que ella va qualificar després, a preguntes dels periodistes, sí, que aquest himne era l'himne nacional de Catalunya. Per tant, nosaltres tenim més fortalesa. Ara que em parla d'Ajustament de Ciutadans, aquest matí l'Ariana Oltra ha entrevistat a l'Albert Rivera i per al·lusions voldria que respongués a aquestes declaracions. Escoltem el que deia. No acuso ningú, dic que solidaritat, el senyor Laporta, el senyor Espot estan intentant posar una espurna en un camp de futbol i dic que anem en compte perquè de vegades les espurnes, la gent és molt sensata en general, però de vegades aquest marc que és un camp de futbol de vegades s'encenen, no? Jo no soc partidari dels boicots. Els boicots em sembla de gent amb poca intel·ligència, sincerament. La gent que fa boicots a productes catalans per anar contra Catalunya. La gent que fa boicots a l'himne d'Espanya per provocar confrontació. Em sembla que és de gent poc intel·ligent. En general, els boicots no funcionen per la gent sensata. Senyor Espot, ha posat una espurna en un camp de futbol? No, el senyor Rivera, el que passa que ell... tergiversa les coses, perquè ja ha començat dient jo no tinc res en contra de ningú, de solidaritat, però el senyor Espot i el senyor Laporta... Bé, el senyor Espot és membre de Solidaritat Catalana i el senyor Rivera això ho sap, no?
i intentant-me vincular amb el senyor Laporta no té cap mena de sentit perquè el senyor Laporta no forma part de Solidaritat Catalana. Però bé, al marge d'això, el senyor Rivera, jo l'entenc, ha de quedar bé amb la seva parròquia i els seus votants, que estan esperant doncs, que ell llanci un missatge d'aquestes característiques. Al dir això, en definitiva, es tracta de molt poc madura l'afició del Futbol Club Barcelona i de l'Atlètic Club de Bilbao. L'afició del Futbol Club Barcelona és una afició recordada històricament per no causar aldarulls al lloc on va. Uh-huh. Una afició, a més, que ha xiulat l'himne d'Espanya l'any 1925 i en d'altres ocasions, i no ha passat absolutament res. L'afició del Futbol Club Barcelona és una gent madura, uh-huh. és una gent que sap doncs, el que es proposa, i el senyor Albert Rivera m'atribueix un poder, com tant de bo jo volgués, no? Uh-huh. Aquest poder, diguem-ne, d'incendiar un camp de futbol. Nosaltres no incendiem absolutament. No vull fer futurologia, però tal i com estan les coses, amb tot el que està passant amb la monarquia els darrers temps, amb l'ambient com està escalfat a hores d'ara, a dos dies d'aquest partit, vostès què creuen que acabarà passant el dia d'aquesta Copa? Jo li dic una cosa claríssima. Guanyarà el Barça o guanyarà l'Atlètic de Bilbao i res més. Miri, dels tres problemes fonamentals que tenen els espanyols, el primer és l'atur i el tema econòmic, el segon és la classe política i el tercer és la immigració. Amb aquests tres problemes no està la Casa Real ni està la monarquia. Està com un segon problema els polítics. I entre els polítics està el senyor Artur Mas, està el govern de Convergència. Vull dir que jo, en aquest moment, que la monarquia té una popularitat, ho reconec, i amb el seu regnat és el moment de pitjor popularitat en aquest moment, el rei Juan Carlos I, no? Jo estic convençut que si demà anuncies la premsa que el rei Juan Carlos I, sa majestat, rei d'Espanya, ve a Catalunya a visita oficial i passa amb cotxe descapotable per aquí, per la Diagonal, fins a baix al Palau de la Generalitat, per exemple, els carrers estarien plens de gent així. Si tu fas la mateixa anunci... Així, que faria home, que... No, doncs aplaudir, evidentment, quan sempre que ha vingut el rei a Barcelona. En canvi, tu fas la mateixa hipòtesi amb el senyor Artur Mas, i jo estic convençut que no sortiria ningú al carrer. Però aviam, hi ha una cosa que ha dit el senyor Santiago Espot, que em xoca una miqueta. Diu, no, el partit de la selecció regional de Catalunya, conya, ja no xilen els segadors. Bueno, vostè té dit nacional, jo dic regional. No, però senyor Santiago Espot, deixi'm fer-li una pregunta. Sí, sí. Vostè ha criticat d'entrada aquestes xiulades, presumptes xiulades, però encara no les hem sentit, el partit encara no s'ha jugat. Sí. El que m'ha sorprès és que aleshores proposava vostè en el proper partit de la selecció catalana respondre amb la mateixa moneda. Sí, nosaltres... Posar-se la mateixa alçada d'allò que vostè clar, està criticant. Sí, clar, evidentment, perquè ell ha dit que els partits de la selecció, segons el meu punt de vista regional de Catalunya, perquè jo estic convençut i ho tinc claríssim, jo crec que qualsevol nen de 7 anys sap que a la península ibèrica i només hi ha dues nacions, que són Espanya i Portugal. Doncs llavors vostè diu, no, és que el partit de Catalunya no xiula ningú, cony. I també quan juga a Espanya, quan jo vaig, tampoc xiula ningú l'himne nacional. I va vostè sol. Vull dir, bueno, jo i 100.000 més. No, no, la diferència és que quan juga a Espanya, he jugat aquí a Barcelona, a l'estadi de Montjuïc, sempre he anat a l'estadi de Montjuïc, entrades a 80 euros, i quan juga a Catalunya... Al Nou Camp, al Nou Camp... No, el que passa... Se m'estàs acabant el temps instantàneament. Li dic una cosa, senyor Melero, de totes maneres, moment, no parlin alhora perquè els espectadors s'ho perden. Acabi, senyor Segura. Regalen les entrades a totes les escoles públiques catalanes perquè vagi la canalla per emplenar el camp, obren les portes en 5 minuts quan comença el partit i són 10 o 15 mil persones. En canvi, quan jugues a Espanya, pagues la teva entrada de 80 euros i s'emplena l'estadi de Montjuïc. De totes maneres, és divertit el senyor Segura. Jo comparteixo debats amb ell i sempre doncs, és molt gratificant. I aleshores, sembla un personatge sortit del Nodo. Però ara, diguem-ne, traslladat a color. Però és una cosa, és una cosa divertida. I visca tots els representants de la selecció espanyola, siguin com ells, com l'Esperança Aguirre, no? Que fa més independentistes. El senyor Segura li hem de dir, i quan sigui independent, jo proposaré que vostè el condecorin per ser, diguem-ne, una persona que ha col·laborat tan decisivament a la independència. Però ara deixo el senyor Segura, i diguem-ne, anem al que realment ens importa. Estic convençut que no passarà absolutament res. Aquest partit és un partit que s'ha intentat incendiar des d'Espanya, i li vaig explicar i li vaig argumentar el perquè. Miri, farà qüestió d'un mes i mig, una emissora espanyola va destapar que en aquest partit es plantejava una manifestació independentista pel centre de Madrid. Van dir que segons les seves fonts, tal. Bé, em van entrevistar a mi i aleshores jo vaig desmentir, evidentment, dins un debat que vaig tenir amb membres de la tertúlia d'aquesta emissora, vaig desmentir això. Estaven tristos els espanyols de que desmentís això, perquè el que realment volien era que es produeix aquest enfrontament. I ara han acabat autoritzant una manifestació amb tota la fanfàrria franquista que serà això de la Falange, que aleshores demostrarà una vegada més que l'estat espanyol
és un estat, sincerament, bastant per que agafi el ritme de les democràcies europees, perquè vostès ja saben, i ho tornem a repetir aquí, que una manifestació pel mig de la ciutat de Berlín amb esvàstiques i creus gamades seria una cosa absolutament inimaginable. A la ciutat de Madrid es produirà el proper divendres a les 6 de la tarda una manifestació amb tota la fanfàrria franquista i nazi. Jo crec que tenim que fer un esforç, només una cosa, acabo ja, tenim que fer un esforç, i això la Junta del Barça ha sigut pionera, de marginar del futbol als grups violents. Llavors, tots aquests grups que xiulen himnes, que facin actes de violència als camps esportius, sigui el tipus que sigui, verbal, física, aquesta gent se'ls té que marginar. I jo crec, estic convençut, el pròxim divendres les autoritats esportives tindran que marginar aquesta minoria que fa tan mal a Catalunya i al País Basc. Bé, en qualsevol cas, veurem què passa aquest divendres, final de la Copa del Rei, en què el rei no hi va perquè està de baixa. Escolti, perdoni, això no ho fa un pare, eh? Això, un pare fer això, deixar-li aquest paperot al fill... I va, no m'ha deixat acabar, senyor Espot. I va, el príncep... Que li agrada molt el futbol. Si no es canvien les coses, perquè també... Vostè creu que està malalt? En les darreres hores he vist llegit... Vostè creu que està convalescent? No, però en qualsevol cas sí que ja s'està confirmant que el príncep sí que hi anirà. Això vol dir que ja hi ha hagut... Però el pare, hem vist les imatges que estava amb el governador de Florida ahir. Sí, i s'ha aixecat fins i tot. I s'ha aixecat i tot. Sí, però vostè sap, i a nosaltres també ens consta, que el rei no hi va, i que de moment hi va el príncep. Aquesta final la portem guanyant els independentistes, de moment 1-0. Senyor Espot, senyor Segura, gràcies per aquest cara a cara tan viu, tan intens, com també ho serà segurament el partit de divendres. I nosaltres avui, en l'espai de salut, abordem les ortopèdies, que fan la vida molt més fàcil a moltes persones que, per exemple, tenen una discapacitat o alguna limitació. De seguida en parlem amb Cristina Macias i també amb Santi Maza, que és copresident de la Federació Catalana d'Ortopèdia. Fins ara.